Bon dia, Sergi. Què tal, maco? Com Molt estàs? bé. La mise en place espectacular, però per fer-nos el què avui? Bueno, tens gana o què? Sí? Sempre. Bueno, com aquest any Catalunya és la regió mundial de la gastronomia, hem preparat un plat amb productes típics d'aquí. Farem un arròs amb ànec, Ànec Mut del Penedès. ànec Mut del Penedès. Denominació comarcal de qualitat. Més de casa ja no pot ser. Sí, sí, és un superproducte. Suposo Vale? que O sigui, d'arròs ja- hauràs triat algun arròs dels que són DOP. Tu què creus? de Tu què Catalunya. creus? Tu què creus? Estic convençut de que sí. Arròs del Delta. Així m'agrada. I la resta? La resta, bueno, productes d'aquí, de la terra. Cebes, posarem una mica de pebrot escalivat per sobre, tomàquet, nyora, all. També utilitzarem les herbes mediterrànies, vale? Que tenim farigola, romaní, julivert, llaurer i com a espècie utilitzem la canyella. La canyella, molt típica dins de tots el que és els rostits, els plats amb suc de la cuina catalana, i al ser una espècie dolça, a tenir en compte a l'hora de buscar el vi per maridar. I després utilitzarem brandy Del nostre, oi? Del nostre, bo, Torres vale. 10 i GP Penedès. i vi ranci una miqueta, vale? Molt Que és molt bé. de la nostra cuina també. Doncs comencem, no, Sergi? Comencem. Començarem fent el rostit d'ànec. Vale? Ficarem les cuixes, vale? Mira quina carn, Es veu és molt vermella. molt tendra, Sí. molt vermella i molt poc greix. La curiositat de l'Ànec Mut del Penedès és que no és un producte, més sí que té molts anys ja que porta aquí el Penedès, però que ve concretament d'Amèrica, rebrà al segle XVI, i realment aquí al voltant de Vilafranca és on es criarà. Una part de la seva alimentació és amb granets de raïm. Ah, no ho sabies, eh? No. Tenim la ceba, l'ànec, vale? L'amanim una miqueta, vale? Sal, pebre, una mica d'oli, tampoc molt. Vale, i les herbes, romaní, canyella per aquests dos treballs ficarem mitja aquí, una mica de farigola. I això ho barregem tot bé. I això ho ficarem al forn ara. Mira, ja ho porto, ja ho tinc fet, vale? Uau. El rostit. Doncs mira, ara el que hem de fer amb aquest sofregit, bueno, és desmigar l'ànec. Sergi, mentre acabes de fer el plat, baixo al celler i miro a veure quin vi trio. Fins ara. Fantàstic, vinga, fins ara, jo acabo això. Molt per triar, però si d'una cosa estem contents a Família Torres i orgullosos és de poder participar enguany en aquest Catalunya Regió Mundial de la Gastronomia. Una família amb més de 150 anys de tradició, com a viticultors des del segle XVI, i d'aquí, molt del Penedès. Ja els tinc. En jugarem amb un blanc i amb un negre, perquè avui en dia els maridatges ja no són tan estàtics. Això, Què? l'olor, l'aroma, és fabulós. Sí, sí. Doncs no t'he triat només un vi, sinó que t'he triat dos. És veritat que amb l'Ànec Mut tradicionalment són vins negres joves i jugarem amb un vi negre jove de la darrera generació, però que ens ajunta molt la feina començada fa gairebé 40 anys de recuperació de varietats ancestrals prefiloxàriques catalanes. És el clos ancestral negre amb una varietat que es diu Moneu, que es va trobar al poble de Querol i que tenim plantada aquí al Penedès central. Però com que els maridatges avui en dia ja no cal que siguin tan rígids, doncs t'he triat un altre vi. I quedem Home, amb molt el bé. clos ancestral blanc. Molt bé. Aquí amb la varietat recuperada Forcada, una varietat Fantàstic. de la Catalunya central, amb una miqueta de xarel·lo, sorgits de viticultura regenerativa que miren pel medi ambient. Ja ho he vist, que també t'agradava el blanc. Si t'hi fixes, és molt aromàtic, però realment el que sorprèn és la boca amb una acidesa fantàstica. I amb el negre, com et deia, és potser el maridatge més tradicional. Tenim moltíssima fruita vermella. L'envelliment no és massa important aquí, però molt gustós, omple molt la boca. Una bona elecció, els dos. Doncs els haurem de tastar amb el plat, oi? Sí. Brindem per aquesta Catalunya, regió mundial de la Exacte. gastronomia. Salut.